Al cor de l'Àfrica, una organització secreta treballa amb un misteriós propòsit. Un jove barceloní amb ganes d'aventures està a punt de descobrir-lo. He vingut a parlar-li de la seva missió. Em sembla que m'ho he repensat, a l'anunci no deia res d'armes. Ho sentim molt per vostè, però ja no se'n pot desdir. Sap massa coses. La casa sota la sorra. Aquesta gent ja me la conec. De malparits n'hi ha per tot arreu. Tant si ets Egipte com el paral·lel. Sempre hi ha xusma que et vol prendre el pèl. Amb els diners em dono per pagat. Jo sóc culdós i ja s'ho trobaran. A Barcelona vull anar a fer el gandul. Colla de quinquis que us donguin pal. Ho dic ben clar i català. El català si l'has d'emprat i has de mirar. Pensar que una novel·la meva podia arribar a l'escenari era una cosa... No se m'havia acudit mai. I quan em van dir, em vau trucar i em vau dir que em faria un musical, encara menys, perquè és una novel·la d'acció. Resten 30 segons perquè comenci l'explosió. El que és la dramatúrgia, el que és el vestuari, el que és l'escenografia, la coreografia, la interpretació, la direcció, la composició musical, tot neix de la companyia. La casa sota la sorra sigui un espectacle que pugui veure tant la gent adolescent com la gent més gran. A la ciutat del senyor Pi, al cor del desert sota la sorra, el signant del document per arribar. Resten 10 segons perquè comenci l'explosió. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1...